Hola a tots, nou vídeo avui al canal. Tornem a tindre més problemes al galliner. Anem al galliner i vos explico. Bé, i vos direu que això era fàcil, tindre gallines era molt senzill, només era donar-li menjar, agafar els ous i ja està. Doncs no. Ara el nostre problema és aquest. La veieu? El problema és que ha deixat de posar ous i li ha entrat l'instint maternal i està ahí com si estiguera covant un ou. No té cap ou, però està ahí com si ella pensa que té un ou i està covant-lo per a treure pollets, però realment no hi ha ou. Què he de fer? Doncs la veritat és que no sé massa bé. He vist diverses publicacions en què la tinc que separar del niu i anar apartant-la perquè bàsicament no és ni per a menjar ni per a res, ni beure ni res, està ahí tot el dia i tota la nit. Així que vaig a treure-la. Veieu que té el pit sense plomes perquè és el veu que es preparen així per a covar l'ou, per a donar-li més calentor i res, és algo típic, però bueno, així està la gallina. L'ha tret, ara la deixa en terra i el primer que fa és a trebaltar el niu, a covar un ou que no existeix, però bé, l'instint animal que fa que es posi, bueno, ahí és on posen els ous, on ella posava ous i ahí és on cova. Què passa? Que les altres es posen damunt d'ella, la molesten, la piquen i res, algunes voltes volen posar un ou, volen posar en el lloc on està la negra i no hi ha manera. Així comencen a xillar totes i és espectacular, però bé. El que faig és anar traient-la quan vinc així, la deixo en el pati de les gallines amb totes i tanque la porta d'entrada al galliner per a que ella s'oblida un poc de temps en fer el que està fent. Ja porta ja 2 setmanes covant, en teoria no tindria que tindre molt de temps. El que passa és que jo crec que ni menja ni beu ni res, només que quan jo la trac ella ja menja, està un rato per aquí voltant rascant la terra i menjant coses, però si no la trac jo no menja. Així que, bueno, a veure si al pròxim vídeo vos dic que ja ha deixat de covar i ha estat posant ous i ja tot és normal. Però bé, aquesta gallina està donant problemes, perquè és la que picava les altres, la que li vas podar les ulleres i les vas llevar i ja pareix que aquest vici ja li s'ha anat, però ara es posa a covar. És una gallina clueca, que diuen. La veritat és que tindre animals i gallines en concret és tota una experiència, tot de coses noves. Clar, jo no he sabut mai, jo no he tingut mai gallines, no he vist mai gallines i no sabia els seus comportaments, però són molt curiosos en quant a jerarquia dins del galliner, com mengen, què és el que fan tot el dia. La veritat és que jo crec que és el millor que he fet així en la caseta, a part de cantar i tot, però
de gallines és tota una experiència. De tota manera, si algú sap alguna cosa més al respecte, que m'ho posen en comentaris i jo ho llegiré i ho compartim, perquè no tinc ni idea, a part d'això, què és el que hi ha que fer més. Però bueno, anem aprenent i anem llegint i vaig investigant. Així que, fins el vídeo que ve, adeu!